El govern està preparant els pressupostos municipals per al 2025 amb la intenció que s'aprovin abans de finals d'any. Aquest dimarts ha presentat en comissió informativa les primeres xifres que són, ara per ara, provisionals. L'Ajuntament treballa amb un pressupost ordinari molt similar al del 2024. Es preveu de 250 milions, 1,2 més que el d'aquest any. Això sí, segons ha explicat la tinenta d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Maise Balcells, aquests números s'hauran de bellugar en un escenari més restrictiu, ja que la previsió és que les despeses pugin uns 7 milions. En aquest apartat destaca l'augment de la despesa en recursos humans, on s'inclou la paga d'endarreriments del 2024 i l'increment de personal de policia, entre d'altres. D'altra banda, els ingressos està previst que només s'incrementin en 1,1 milions, en bona part gràcies a la revisió cadastral. A més, els ingressos no podran pujar per la via dels impostos. El govern s'ha proposat no augmentar la pressió fiscal l'any que ve, sobretot tenint en compte la càrrega afegida que els ciutadans han tingut aquest any amb la taxa de residus. Tot plegat obligarà l'Ajuntament a fer alguns ajustos. Els haurà de tenir llestos a finals d'octubre perquè l'objectiu és presentar els pressupostos juntament amb les ordenances i aquestes requereixen un temps d'exposició públiques abans d'aprovar-se definitivament al desembre.